Correspondència amb línia L6, plaça Catalunya, i línies S1 i S2. La neteja i la desinfecció de trens i estacions de FGC estan auditades i certificades per a la Covid. Us recordem també que l'ús correcte de la mascareta és obligatori als nostres trens i estacions. Aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estació. Pròxima estació. Reina Elisenda. La neteja i la desinfecció de trens i estacions de FGC estan auditades i certificades per